tierra de las flores, de la luz y del amor. Valencia, tus mujeres todas tienen de las rosas el color. Valencia, al sentir como perfuma en tus puertas el amor.
quisiera. En la tierra valenciana mis amores encontrar. Mam pare no tenas, mam mare ja acá. I un germane que tinc, i un germane que tinc, que el nas li fa al ca. Mam pare no tenas, mam pare no tenas, mam mare ja acá. I un germane que tinc, i un germane que tinc, que el nas li fa. Dale.
marchaba ya amb una chica guapa. Pasa un señoret, li tira una peseta, tíramela a mí, que sóc la més pobreta. Totes les pobretes se'n van a dormir amb la camisa curta i el cul tenas, mon pare no tenas, ma mare és ja acá. I un germane que tinc, i un germane que tinc, que el nas li fa alta. Mon pare no tenas, mon pare no tenas, ma mare és ja acá. I un germane que tinc, i un germane que tinc, que el nas li fa alta. Thank you.
La briola i el cremador ja s'han ajuntat. Sense llit de ferro, sense somier, perquè dos quincets setmanals no poden pagar. Briola i el cremador ja s'han ajuntat. Sense llit de ferro, sense somier,
perquè dos quinzets setmanals no poden pagar. Thank you.
Callosa d'en Sarrià. Protegida por tres imponentes sierras, Aitana, Aixortà y Bèrnia, Callosa d'en Sarrià se alza orgullosa de lo privilegiado de su ubicación. Dos ríos la riegan, el Algar y el Guadalest. Estas aguas, junto a un clima suave, hacen de Callosa un vergel en el que destaca su cultivo principal, que incluso tiene denominación de origen, el níspero. Cientos de árboles de este cultivo quedan protegidos de los pájaros por unas características mayas que conforman un paisaje único allá por donde miremos. Callosa era un antiguo asentamiento que tras la Reconquista fue administrado por el señor de Sarrià, que legó el nombre a la población. Paseando por el núcleo antiguo del pueblo, se aprecian restos medievales de una antigua muralla, como en el Arco del Portal, en la calle Mayor. Este arco formaba parte de una de las puertas que daban acceso a la población. En lo alto del pueblo, compartiendo plaza con el ayuntamiento, se yergue la iglesia de San Juan Bautista, de imponente presencia. Cobija en su interior un órgano barroco datado en 1754, que aún permanece en uso. Callosa también cuenta con un excelente museo etnológico. Uno de los rincones con más sabor de Callosa
es sin duda el poador de la Font Major. Lo componen un abrevadero y un enorme lavadero que permitía el acceso de hasta 70 personas. 12 caños surten de agua este singular complejo hídrico. Thank you.
Thank you.
Va ya, Paco. Amor, si va la carcasa, sí, ya, sí, ya está ya. Ahí. Ahora la mecha presa. Cuando veamos los toros salir, ya te digo, aprieta el botón. Muy bien, yo ya tengo preparado el top. La gente en pie, top, sí. La gente en pie, caballitos, los caballos ya empiezan. Ya no me amore. En cuanto echame el manso que es, aprieta el botón, una esquina del top, ya. Del cronómetro, ¿no? El cronómetro, molve, Ramón. Mira, cómo han preparado. Además, se van a obrir, te matéis allá, sí. Para donar.
opción a que vos entre en el rondo. Si hemos visto en pantallas, el caballo ha hecho lo mismo, lo que pasa. Ya está, ya, aprieta ya el botón, dado, Paco. Ya le he dado, ya mucha le he dado. Suerte a todos. Perfecto. Nosotros bueno, más silenciar una miqueta, anem a vorela, tranquilamente. Se ha quedado uno, pero lo tienen bien. Ahí hay dos caballistas y un tercero. A ver el cronómetro. Puchol es el que veo ahí. Ahí está entrando todo entrando a la plaza. Tanque, el cronómetro. Bueno, pues es 1:45. S'anomenen panecades. Passes per un cantonet i veus a un xicot parat esperant emocionat aquells que el seu pitjonet. Passes al cap un ratet i passes 10.000 vegades i el tio està fent babaes i un nen seguida pensa tindrà poques panecades. Demanar. I quan es posa a contar els amics li diuen para que té que vore la cara tu busca les panecaes. Per què serà, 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 per què serà. I una xiqueta plorant a son pare s'aclamava. Per haver nascut a neta no me vas mai a casar. Son pare la consolava, diguem-li estes veritats. Filla, estàs plorant de baix. Tu seràs una d'aello, però el casar-te és un hecho. No veus que tens panecaes. Xiqueta que no és pobra i el problema es pot resoldre tinguem son pare en propietat que no siga secar per supost 150 panecaes. Per què serà, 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 per què serà. Chica s'anomenen panecaes. Passes per un cantonet i veus a un xicot
xicot parat, esperant emocionar aquells que el seu pitjonet. Passes al cap un ratet i passes 10.000 vegades i el tio està fent papaes i un nen seguida pensa tindrà poques panecaes. Per què serà? Per què serà? Per què serà? La Pobla del Bellestar va ser el nucli fundacional de Vilafranca. Esta és la frontera entre les comunitats d'Aragó i de València. Per ací va creuar el rei Jaume I en el seu camí cap a la conquesta de terres valencianes. Les construccions més importants, com el pont, la Torre Duana i l'ermita de Sant Miquel, daten del segle XIII. En les fonts del Llosar podrem repostar aigua i seguir ruta cap a qualsevol altre destí. A Vilafranca es troba un dels conjunts d'arquitectura rural més importants i singulars d'Europa, les construccions de pedra en sec. En alguns paratges, com en el Pla de Mossorro, les parets i les casetes de pedra ocupen un enorme pla que, en certa manera, recorden un laberint. Durant segles, els llauradors d'aquestes terres van anar elevant parets per a delimitar finques o per a conduir el ramat i refugis de diverses grandàries per a guardar aperts de cultiu i protegir-se de les inclemències meteorològiques. Els llauradors van aprofitar l'abundant pedra calcària que aflorava a la superfície després de llaurar la dura pell de la terra de Vilafranca. En este paisatge obert, de sols pobres i pedregosos batuts pel vent, prosperen la savina, el ginebre i el coixí de monja, plantes capaces de resistir les pitjors sequeres. Molt pròxim al nucli urbà de Vilafranca s'alça l'imponent farallò rocós de les Coves del Forcall. Les forces de la natura han llaurat durant mil·lennis la pedra calcària, donant lloc a tot tipus de cavitats i formacions geològiques. Sobre la pedra, desafiant la força de la gravetat, viuen curioses plantes adaptades a la falta de terra i llum, que aprofiten al màxim la humitat de la roca. Per a triar entre les més de 20 rutes a peu de Vilafranca,
podem consultar la informació que ens proporcionen a l'oficina de turisme o la que hi ha disponible a internet i els cartells informatius col·locats a Vilafranca. Potser una de les sendes més impressionants és la que discorre entre els tallats rocosos del paratge de les Mallaes, junt al barranc de la Foss. Per al caminant experimentat i amb poc vertigen, este és el recorregut que millor resumís el poder de les forces de la natura i la grandiositat dels paisatges que envolten Vilafranca. Vine a recórrer les sendes de Vilafranca. Estem convençuts que, després de cada un dels teus passos, Les palmeres, palmeres, sona la meva.
else, it there was else.